Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La literatura eròtica protagonitza la 28a edició de l'Homenatge a la Paraula. Naix el primer certamen de marxes processionals de la Setmana Santa de la Ciutat de Gandia. El Teatre Serrano acull la 27a edició de l'Homenatge a la Paraula el dissabte 4 de novembre a les 19 hores. Este acte, organitzat pel CEIC Alfons el Vell, s'emmarca en la programació de la tardor literària. L'edició d'enguany ret homenatge a la literatura eròtica amb motiu del 400 aniversari de la mort de Francesc Vicent García, conegut com el rector de Vallfogona. Este autor és considerat un dels exponents del barroc i compta amb una extensa obra poètica dedicada a l'erotisme. La follia de les boques és el nom que rep este homenatge a la paraula i el públic que acudisca podrà disfrutar d'un espectacle teatral amb textos dramatitzats i acompanyament musical. Un espectacle protagonitzat i dirigit per l'actriu Marina Mulet amb l'acompanyament de la guitarrista Rosario Caselles, la ballarina Natalia D'Annunzio i estarà dirigit per Andrea Artero. Les entrades es poden adquirir a un preu de 8 euros en la web Instant Ticket o a la Casa de la Cultura. Esta entrada inclou també el llibre editat pel CEIC Alfons el Vell per a l'edició d'enguany. Recull textos de diversos especialistes i escriptors relacionats amb el gènere eròtic. Les il·lustracions són obra de la gandiana Isis Castelló, la temàtica protagonista de la 27a edició de l'Homenatge a la Paraula. Si fa uns dies es donaven compte de que en les properes setmanes la conseller de Sanitat preveu realitzar el trasllat i l'obertura del nou centre de salut integral de Ros de Corella a Gandia, el Partit Popular també ha donat mostres de com s'ha de desenvolupar algunes qüestions lligades a la posada en marxa d'esta infraestructura. En este sentit, el coportaveu del Grup Popular en el consistori Gandia, David Ronda, no entén que ja comencen a prestar servei les noves instal·lacions de Ros de Corella i, per el contrari, s'acaben tancant consultoris auxiliars com ara el de Benipescar i el de Beniopo, fonamentals per a la gent gran de totes les barriades. Per cert, Ronda ha recordat que va ser l'anterior govern autonòmic, en mans del Botànic, el que va concebre que en el Pla d'Ordenació de Recursos Sanitaris es suprimira ixa atenció tant del consultori auxiliar de Benipescar com el de Beniopo. Naix el primer certamen de marxes processionals de la Setmana Santa de la ciutat de Gandia, una iniciativa que servirà per enaltir les marxes processionals de la Setmana Santa que es creen a partir d'ara a la nostra ciutat i que parteix de dues entitats emblemàtiques, Foment Gandia i la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Com comentava el vicepresident i responsable de l'àrea de cultura de Foment, Pasqual Molina, la idea de convocar este certamen va sorgir amb motiu del centenari de l'entitat. Dins de les actes de celebració del centenari de la Societat de Foment, començarem en el patrocini del Premi de Poesia Joan Climent, que va adreçat a les Falles de Gandia, i aleshores des de Foment, amb la intenció que se té d'endinsar-se dins de la xarxa social gandiana, pensàvem crear un premi que guardonarà a la segona entitat, no la segona en importància, sinó a una de les dues grans entitats que hi ha a Gandia, que és la Setmana Santa. L'objectiu d'este concurs és afavorir la creació de noves marxes processionals a la nostra ciutat, encara que la Setmana Santa de Gandia ja compta amb una llarga trajectòria en este sentit, a més de 20 marxes compostes per a germandats o persones relacionades amb este col·lectiu. En breu es publicarà les bases d'este concurs, però ja els avancem que per a la seva creació s'ha comptat amb l'experiència de músics de la ciutat com Vicent Mengual, Xavier Cabrera i Telmo Gadea, i que com la intenció és que les marxes siguin 100% de Gandia, un dels requisits és que no s'utilitzen instruments no propis de les bandes de música tradicionals. I el que sí que volem en aquestes marxes és que siguin marxes identitàries de la Setmana Santa de Gandia.
que siguin marxes composades per la Setmana Santa de Gandia en tot allò que significa, no? Entonces, per això parlem dels músics, que són els que d'alguna manera s'han dit quins instruments són els que han d'estar en aquesta composició de banda i de quina manera es pot treballar, no? Per a que es puguen presentar les marxes. En breu convocarem, no? Convocarem ja en data quin és el termini per a presentar les marxes, així com l'organització de com se dona el premi, no? Que també serà un concert extraordinari que farem de la Setmana Santa. Oliva promou el comerç local amb la campanya La teua localitat, la teua botiga. Tria local, tria amb saviesa. Des del 23 d'octubre i fins al 20 de novembre es portaran a terme diverses accions per a incentivar les compres en els establiments del municipi. Una d'elles serà la publicació a les xarxes socials de l'Associació de Comerciants d'Oliva, ACO, de diversos vídeos promocionals que destaquen els valors afegits del comerç local. Segons indica la regidora de Comerç, Teresa Tur, alguns d'estos són la proximitat, a partir d'una atenció propera i especialitzada al client, i la sostenibilitat, ja que redueixen els desplaçaments per carretera i, per tant, la contaminació atmosfèrica. Més enllà de fomentar els valors afegits del comerç local, les persones que compren en els establiments adherits a ACO entraran en un sorteig. Tal com explica la regidora de Comerç, consisteix en 10 premis de 50 euracos, és a dir, xecs de 50 euros per a gastar al comerç d'Oliva. Tot això amb l'objectiu d'incentivar les compres als establiments del municipi. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Marta García ha fet història en l'automobilisme espanyol. La pilot de 23 anys, natural de Dénia, però afincada a Gandia des de fa molts anys, acaba de proclamar-se campiona de la Fórmula 1 Academy, la categoria femenina de la Fórmula 1, després d'acabar la primera carrera del GP d'Estats Units en primera posició. Junt al seu equip, el Prema Racing, s'emporta el primer mundial d'esta nova categoria amb un avantatge de 60 punts sobre la segona classificada Lena Bagler. La F1 Academy, inaugurada este mateix 2023, ha arribat a la seva última cita este cap de setmana en Austin després de 3 mesos de paró. Marta García arribava amb molt bones opcions d'emportar-se el títol gràcies als 67 punts que es reparteixen durant les 3 carreres d'un mateix cap de setmana en esta categoria. De fet, la dianense afincada a Gandia no ha soltat el lideratge de la competició en tot el transcurs des de que aconseguia gira 2 victòries aplastants el primer cap de setmana inaugural. Al llarg de la temporada, Marta García s'ha emportat la victòria en 7 de les 19 curses disputades. García arrencava el cap de setmana molt bones sensacions i finalment feia història i es proclamava campiona de la primera edició de la F1 Academy. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.